Sabies que hi ha unes habilitats visuals que són claus en el procés d'aprenentatge infantil? Hola, soc Carla Redon, optometrista de la Unitat de Teràpia Visual i Control de la Miopia Infantil del grup Admiravisió, i avui et vull parlar sobre aquestes habilitats visuals, què passa quan estan alterades i com podem treballar-les. Quan pensem en la salut ocular infantil, el primer que ens ve al cap és, per una banda, l'estrabisme i l'ull gandul i, per altra banda, la miopia, l'astigmatisme i la hipermetropia. Si bé aquests factors són importants, ja que determinen quan de bé o malament veu el nen o la nena, existeixen una sèrie d'habilitats visuals que és necessari que es desenvolupin de forma correcta per tal que el sistema visual funcioni de manera eficient, quelcom imprescindible en el procés d'electroescriptura especialment. És necessari que els ulls convergeixin alhora en un mateix punt, que l'ull sigui capaç de seguir un objecte, el que anomenem rastreig visual, que existeixi una bona motricitat fina per tal de poder llegir i escriure bé, que hi hagi una bona coordinació ull-mà, que l'ull sigui capaç de calcular distàncies i ubicar un objecte a l'espai i que hi hagi una bona memòria visual. Aquestes habilitats visuals solen desenvolupar-se de forma natural. No obstant, hi ha vegades que hi ha dèficits en aquest procés de desenvolupament que cal detectar-lo amb temps per tal de corregir-los abans no es consolidin i provoquin un fracàs escolar. Per corregir aquests dèficits fem servir teràpies visuals mitjançant jocs interactius. De tota manera, sempre s'ha de fer deures visuals a casa, on podem recomanar algun tipus de jocs perquè ens hi sigui més divertit. Encara que no existeixi un dèficit en aquestes habilitats visuals, sempre cal entrenar-les, igual que convé fer esport, menjar o dormir bé. Les activitats a l'aire lliure són la millor recepta, per una banda, per al control de l'augment de la miopia infantil i, per una altra banda, per l'entrenament d'aquestes habilitats visuals. A l'estiu nosaltres recomanem, per exemple, fer castells de sorra, ja que afavoreixen la imaginació, la coordinació ull-mà, la destresa manual i la relació visoespacial. Per exemple, també un altre joc, jugar al 3 en ratlla, que tant pot ser a un parc a la sorra com a casa, ja que afavoreixen l'atenció, la visualització i la motricitat fina. D'altra banda, també com per exemple jugar a les pales, al bàdminton, a la bola loca o a la petanca, ja que afavoreixen la localització espacial, la destresa motora, la coordinació ull-mà i la fixació visual. Un altre joc també, per exemple, el llançament de disc, que ajuda a la localització espacial, el rastreig visual o seguiment i càlcul de distàncies. I col·leccionar petxines ajuda els més petits en la localització espacial, la fixació, el rastreig visual, la coordinació ull-mà i el càlcul de distàncies. També hi ha jocs de taula que es poden fer servir durant tot l'any per entrenar aquestes habilitats visuals. Per exemple, nosaltres aquí a Consulta fem servir blocs lògics, Tangram, Memory, Lickatwist, el Fantasma Blitz, i si vols saber més, et deixem un llistat a baix del vídeo.